Esquerra. Gràcies per haver-me convidat a celebrar el Dia de la República 5 dies abans, tot això que portem posat. I gràcies, Isaac, per no haver-me demanat que et saludés. Gràcies. Estic contenta, molt contenta, de ser aquí amb vosaltres per recordar, per commemorar aquests valors republicans: la llibertat, la igualtat i la fraternitat. Aquests valors que aquests dies tants i tants i tants han oblidat la majoria de governs d'Europa, però nosaltres no. Nosaltres no hem oblidat ni oblidarem els que pateixen. Nosaltres no hem oblidat ni oblidarem aquells que legítimament busquen la dignitat i la llibertat a través de la Mediterrània a Europa. I no ho farem. I no ho farem perquè no volem que la història i les generacions futures diguin que no van fer res. I no ho farem, no els oblidarem, perquè volem ser dignes hereus d'aquells avantpassats nostres que també van ser refugiats. Per tots aquells que van patir una guerra, una postguerra, i que van ser represaliats. I per això ens comprometem a ajudar-los en tot el que puguem. I per això denunciarem incansablement els que tenen l'obligació i el deure de solucionar-ho, i podent-ho fer no ho fan. No ens cansarem de denunciar-ho. El dia que vaig ser escollida presidenta d'aquest Parlament vaig dir que volia que els somnis del carrer entressin al Parlament, que els anhels dels ciutadans i de les ciutadanes trobessin refugi en aquest hemicicle. Vaig demanar que fóssim dignes del moment. Vaig dir que volia que el llegat d'aquesta legislatura fos la creació d'un marc jurídic propi que donés més llibertat a tots els ciutadans i ciutadanes en tots els àmbits. Vaig dir que volia un Parlament sobirà per a un poble lliure. Vaig dir que havíem passat d'un Parlament regional amb les competències limitades, retallades i recorregudes a un Parlament nacional amb totes les competències. I també vaig recordar les paraules del president Companys quan va dir: no totes les batalles es guanyen en un dia. Les armes i la força no deturaran mai ni un sol instant l'hora d'un poble que té la ferma voluntat d'alliberar-se i que està disposat sempre a fer tots els sacrificis que sovint la llibertat comporta. Ara, avui aquí, us demano que treballem junts pensant en els propers 300 anys, no en els passats 300 anys. Ara, avui aquí, us demano que treballem junts per fer un país lliure, ple d'homes i dones lliures. Els que estem en aquest Parlament sabem per què hi som. Sabem per què ens vau votar. Sabem el que hem de fer. I no us fallarem. Ho farem. Visca la democràcia, visca el poble sobirà, visca la República Catalana! Visca!